recordem aquest dia reivindicant la consideració dels animals i dels seus drets. Les persones que avui ens acompanyen demostren amb el seu exemple que un món més just és possible, que la solidaritat no entén d'espècies i que els animals volen gaudir de la seva vida. Amb la degustació que oferim avui als carrers de Barcelona, donem a conèixer les alternatives, la gran quantitat d'alternatives vegetals que existeixen i que ens ofereixen l'opció de gaudir plenament de les nostres vides respectant sempre els animals. Anem pel bon camí. Cada cop més persones trien respectar els animals i entre tots i totes construïm la societat que desitgem i mereixem.